L'Ampolla refresca la nit del dissabte amb un concert d'havaneres amb ritme cubà. Unes 160 persones van assistir al Port Pesquer per gaudir d'aquest tradicional acte que s'organitza any rere any. El dissabte a les 11 de la nit, el grup musical Son de l'Havana va fer vibrar el poble pesquer i oblidar la situació actual marcada per la crisi sanitària. És un estiu una mica diferent, una mica complicat, no? I el que hem volgut fer és dir, no podem fer tot tipus d'activitats massives com fèiem abans, però sí que volem mantenir aquest nivell d'activitats tant per al ciutadà que ens visita, per al turista, com també una mica per ajudar al món de la cultura. Amb aforament limitat es van preparar 180 cadires amb 1,5 metres de distància entre elles per garantir la seguretat de tots els assistents. Aquesta mesura es seguirà implantant a la resta d'actes que ha organitzat el consistori, com la jornada de la nit màgica que enguany ha adoptat un nou format. En farem una nit màgica molt diferent durant 4 dissabtes, a part d'aquesta cantada havanera, i a part del cine a la fresca farem 4 dissabtes aquestes actuacions que havíem previstes per a la nit màgica d'aquest any. Durant el cap de setmana, a l'agenda cultural de l'Ampolla també hi havia la presentació del llibre Les Marfantes de Fullola de Joaquim Vilagrassa i una xerrada sobre la Covid-19 a càrrec del professor de la Universitat Internacional de Catalunya, el doctor Samuel Bru, uns actes que també van tindre una molt bona acollida.